gràcies a la Carme, la bibliotecària, perquè això de que els llibres formin part de la teva vida avui en dia té un valor molt important, i també els llibreters. L'Eloi Vila la va presentar Cartes des del front. Aquest és un llibre de 222 pàgines, on es recullen una vintena de cartes d'entre 150 que li van fer arribar o bé persones conegudes o bé després de fer una crida a través de la revista Sapiens. Amb aquest llibre busco bàsicament explicar històries humanes, no? Que és el que m'interessa, per intentar conèixer com van viure aquells joves que van deixar totes les esperances, tot el seu futur a casa per anar a llançar, per anar a tirar trets a unes trinxeres. M'interessen les històries humanes i evidentment també una reivindicació d'una generació que va lluitar per un govern legítim, que era el govern legítim de la República, que el feixisme el va aixafar, primer amb un cop d'estat convertit posteriorment en guerra civil. La tria ha estat feta a partir de diferents variables que permeten passar pels diferents fronts de la guerra, però també el dramatisme, la intensitat i fins i tot algun toc d'humor per mostrar el moment que els va tocar viure a totes aquestes persones. És molt complicat triar i, de fet, tens una mica una sensació de frustració de per què has escollit aquestes 20 cartes i no alguna altra de les 160, 170 que he rebut, no? És un procés d'intentar poder conèixer històries diferents, de situacions molt diferents i que passessin també diferents fronts de guerra, no? Per tant, són 20 històries que passen pràcticament a tots els fronts de guerra que va haver-hi a la Guerra Civil i que quan acabes de llegir el llibre, a part de conèixer aquestes 20 històries, et pots fer una idea de quina va ser l'evolució de la Guerra Civil a Catalunya, concretament. A llibres volen explicar històries personals per poder entendre qui eren aquestes persones, d'on venien, què van deixar i què van perdre. Hi ha uns fets que passen, unes vivències, unes emocions que s'estan vivint i que es transmeten a través d'una carta que sap la persona que escriu que l'altre el rebrà, buscarà el seu moment per obrir-la. Parlo d'un collage de fragments de correspondència on, escoltant diversos fragments, ens faci un viatge. El que t'impacta més és parlar ara amb familiars de protagonistes d'aquestes històries, amb fills, amb nets i amb algun protagonista que és viu i que tenen ferides obertes, no? Tenen ferides obertes i la necessitat de parlar i la intensitat com ho viuen, no? Una carta els permetia oblidar les misèries de la guerra. Una carta era esperança, era il·lusió enmig d'un present devastat. I és sempre una història d'impacte. Una carta és un testimoni anònim que ens narra el dia a dia d'un moment especialment difícil. Cartes des del front és el tercer llibre que publica l'Eloi Vila, després de les novel·les L'any del Senyor i Una paraula més.